gros i menys amargat i l'aloncista més sensat, amb els peus a terra, us presenten Escalfa-rodes, el podcast del gran circ del motor en català. Bon dia, bona tarda o bona nit, tot depèn de quan ens escolteu. Som Quim Gómez i Biel Martínez i això és Escalfa-rodes, el podcast de Fórmula 1 en català. Avui ens queixarem de la FIA, veurem els resultats del Gran Premi de l'Aràbia Saudita, parlarem de les notícies més rellevants dels últims dies, tornarem a Fórmula 1 per tanoques, edició penalitzacions, bastant adient, i acabarem amb els tomàquets i els encigalats de la setmana. Aviam qui ho ha fet bé i qui no tant durant el Gran Premi de l'Aràbia Saudita. Tanoques, arrenqueu motors i prepareu-vos per escalfar les rodes, que comencem. Vamos, vamos! El mongòleg. FIA. Federació Internacional de l'Automòbil. Com us agrada sortir a les notícies? No serà pas per les vostres pífies. Nova temporada, nova cagada. Heu tardat 2 arrencades. Una llança a favor vostra. Sembla ser que tingueu més clares les penes. A Bahrein i a l'Aràbia les heu aplicat de la mateixa manera. Això sí, l'Stroll va aparcar bé el cotxe. No feia pas falta agrupar tota la colla. El cotxe de seguretat, innecessari, com l'espera a posteriori. El mecànic d'Aston Martin va ser subtil, tant que Mercedes us ho va haver d'advertir. No teníeu un bar a Ginebra, perquè potser ho vam entendre malament, i us foteu la Ginebra al bar. FIA. El problema no era Michael Masi, el problema era la vostra tanuqueria i esperem que en un futur no passi. El pot. Doncs després d'aquesta introducció, aquest Mare mia, mongòleg ha estat per la bona. FIA, Demostra ja un cert nivell de cansament amb aquesta penya, perquè molt, molt. és que Normalment els fas tu els mongòlegs, però et vaig demanar de fer-lo jo. és que normal, tio. Aviam, lo de puto Stroll. Van haver de treure el safety car perquè no sabien on estava parat. Però és que el va deixar super ben parat. És a dir, Sí, es fica a l'escapatòria, se'n va no va directament on poder entrar més a l'escapatòria perquè hi havia un comissari allà amb la grua. Sí, sí. No podia entrar més. És a dir, va ser una cosa espectacular. S'ho havien Parlant de mantenir. Parlant d'Stroll, començarem dient que és l'últim classificat, Va, hombre, va ser el primer a abandonar. el primer a abandonar. Portava, no sé, 11 voltes, 12? Més o menys. És a dir, aquí em posa que el van doblar 34 vegades. 34 voltes. Per tant, Bueno. tenint en compte que eren 50, doncs Mm. feu vosaltres els càlculs, que no estem això per aquí. Una llàstima que s'acabés aquesta forma el seu cap de setmana, perquè va estar mostrant durant tots els dies, jo crec, un molt bon nivell, Sí, i que ell també... res li a treu- retreure-li. No. Res. No li treu tant profit al cotxe com Alonso, però clar, no porta 21 anys a la categoria, llavors, normal. Però que igualment, l'avançament a Sainz a la curva... És que et diria el número, doncs que hi ha Sí. 27 curves en aquest circuit, saps? És a dir, Sí, que són un munt. A la d'abans de tornar a començar la cullera, com si... Sí. L'última del... Bueno, en realitat és la primera del segon sector. Va fer un exterior a Sainz, allà espectacular, una cosa maquíssima. Bé, el següent, en l'abandonar. Albon, mira. Albon. Albon, dic. No, Àlex Albon. Que, bueno, pobre tio. Pobre també. No estava fent una mala carrera, lluitant entre tot el pelotón Sí. rezagado per l'últim punt. Tot el pelotón de la baja parrilla, llavors... El que ens té acostumat ja, Albon. Qualsevol cosa pot passar. Amb el Williams. Sempre està per allà lluitant per l'últim punt. Però... Va tenir mala sort aquest cap de setmana amb els frens que Mal. van marxar. Sí. Els frens van dir... Van dir, bye, està tot ratito, I molta gent li va sorprendre perquè clarament havia d'abandonar el cotxe, abandonar la carrera, havia de parar el cotxe i tal. Òbviament, parar el cotxe quan no tens frens és una mica és complicat. I més en un circuit on la velocitat mitja és d'uns 250 km per hora. I que l'asfalt està... Ai, que el muro està Els murs estan al costadíssim. al costat, a 20 centímetres de l'asfalt. És a dir, no tens forma de parar No, el a no ser que cotxe. t'estampis contra un muro. Claro. I per molta seguretat que tinguin, estic segur que anar de 150 per hora a 0 No és agradable. en un xoc no deu ser el millor pel cos. No és agradable. No. La cosa és que molta gent no va entendre el que feia Albon
quan va passar pel costat de l'entrada del pit lane I no va parar. i va seguir. Clar, és que el tio anava massa ràpid. Si hagués Hombre. entrat en aquella volta, Sí. segurament a l'home que l'havia d'aixecar, que S'hauria seria, que anat. seria qui l'acaba de parar, Sí. hagués sortit Disparat una de mica. boxes per la sortida de l'hòstia que li hagués fotut. Enganxat al fondo plano o què? No, No, no. no. Sí, jo crec que Albon hagués acabat parant, Però el cotxe però el quants metres mecànic, endavant, sí, el sí. mecànic hagués sortit volant, poder. també, mal. El Per següent, tant, va ser això, va acabar fent una segona volta i així van a parar el cotxe. El van haver frenant d'anar fins que avançant tots els altres. bueno, Va ser una mica perillós, però menys perillós que estampar-te tu sol contra el mur també. de 200 per hora Sí, a 0. hombre, Per tant, el següent va ser Bottas, bueno. amb una estratègia no ben massa curiosa. convencional. No. És a dir, va fer primer un stint de 9 voltes amb uns pneumàtics mitjos, després Sí. un de 8, amb pneumàtics durs, Suposo que que va coincidir amb el safety car. amb el safety car, va parar amb el safety car, va tornar a posar mitjos, va fer un stint de 18 voltes i després va tornar a parar per ficar uns tous, tio. per ficar uns tous, És que va fer 14 voltes. No sé jo, hi havia gent parant... Bueno, clar, van ficar durs els altres. Ell no sé si hauria pogut ficar uns durs, perquè venia amb durs. Llavors, complicat. Realment, la normativa és que tu has de canviar de rodes Un cop, és a dir, sí. un cop fent servir dos compostos diferents. Per Sí. tant, ell aquí, en el Ja ho safety va car, fer a la segona hagués parada. pogut posar un altre cop durs, Però, però dues coses, poder no li quedaven, sí. poder no li quedaven, o poder és que no li estaven funcionant i per això van decidir canviar-los. Que el que sí que és cert és que els durs començaven a funcionar molt tard. Sí. És a dir, a Hamilton li van estar començant a funcionar quan se'ls va canviar. Però clar, havia d'aprofitar en aquell moment perquè és que si no ell perdria Sí. molt temps a la parada. Però bueno, estratègia molt rara de Bottas perquè ni tan sols va aconseguir fer la volta ràpida en Sí. cap moment. Per tant, Bueno, això de posar els tous a últim moment no va tenir massa sentit. Per estratègies rares, el També- del pròxim, hosti, Norris. el Norris aquí... no sé, això... 2 voltes de tou, 17 A de veure. dur, coincidint amb Amb el safety car, no? però tots van parar a la volta 18. Sí, però al final... ell va parar del safety car ell va parar a es la, va arriscar, es va a la arriscar. 19. Ell va parar a la 19, és a dir, va parar una Uf. volta més tard, no sé per què. Bueno, I després un stint de 31 voltes amb un amb pneumàtic els, mig. amb els mitjos, sí. Clarament McLaren va molt malament. Bastant, perquè... No sé, tio... Que quedin els dos, sabent de lo que és capaç Norris, que quedin els dos en aquesta part de la taula, és bastant sorprenent ja. Sabíem que en altres situacions podia passar això, però estem veient que, bueno, clar, és molt aviat, però no millora de moment. Potser Següent. mola o abans. Va, Sargent. a Bakú. A Bakú han de portar noves millores. Haurien. Que funcionaran o no ja serà una altra cosa. Sí. Sargent Ha va copiat a acabar Norris. 16è. Sí. A Norris no, a Hamilton. L'estratègia més o menys normal, l'únic amb els Igual. pneumàtics canviats. Va començar va amb començar llargs. amb durs Ai, amb durs, sí. i va acabar amb I el els safety tous. car fot mitjos i ja està. Ojo ara, Galaxy Brain, l'estratègia de Piastri. No, és que va tenir un toc. Va tenir un toc. Ah. I va intercanviar... Que perros! Sí, Va Di- marcar-se di- un Alex Albon. dintre del que cap, va estar bé. És a dir, Sí. Piastri, primer de tot, supera Norris, Sí, molt bé. en el seu És primer a dir- any, això està molt bé. Dintre, aviam, òbviament és Depèn molt de raro cada que carrera, sí. és molt raro que no superis el teu rival, el teu company en alguna carrera. Sí. Però molt bé perquè és segona carrera i ha quedat per davant de Norris i va fer, és a dir, Norris va ser el pilot que quasi més parades fa, és a dir, en va fer 3. Ell en va fer, 2, ell en va fer una només, que va ser la primera volta, va tenir un toc que es va carregar una mica l'aleró. Sí, això ho he vist, que algú passa per sobre un aleró d'un... Sí. És en Gasly o Con? Que No es ho carrega recordo. un alerón d'un Era- McLaren. Era algun dels Alpine, em Jo sona. recordo això, un cotxe Rosita Però bueno. que de cop arrenca un tros d'un McLaren. Però bueno, sí, perquè a sobre havia classificat bé. Devia ser Ocon, crec que va classificar... Pues eso. Una Bueno. volta amb els mitjos, 49 voltes amb els llargs. Molt bé. Aquest guanya el Premi Budweiser de la setmana, jo crec, de borratxo.
Següent, el de Brice. Sincerament, no vaig veure un Alfa Tauri en cap moment. Només el recordo lluitant amb el Hülkenberg, crec que era Tsunoda. Hombre, devia ser Tsunoda, llavors, sí. Però Punto. bueno, Punto. No, és que no Aquí vaig veure un Alfa Tauri en cap moment de la puta carrera. No sé, tampoc et sé valorar. Següent, Joe, per davant de Bottas. Una parada menys, sí, devia ser això, potser. va parar a la volta número 11 molt d'hora per canviar els mitjos a durs, que va tornar a parar amb el safety car Sí. i després un altre cop mitjos fins al final. Una estratègia també molt rara. La diferència amb Hülkenberg aquí. Que Hülkenberg no va parar amb el safety car i va mantenir Els durs tota i la va quedar carrera. per davant. Doncs molt bé. Després aquí Tsunoda. Haas m'estan sorprenent, és a dir, hi ha 8 cotxes en teoria que estan ja com a top 10, Sí. que són el Red Bull, els Aston Martin, els Ferrari i Mercedes, Ferrari. i llavors queden 3 posicions, Sí. no, I els no, fans estan 2 aconseguint ficar-se aquí. posicions Sí. per la resta. Bueno, clar, 8-3 perquè va abandonar Stroll. El 8-3, clar. Però sí. doncs això, Magnussen va aconseguir un puntet, va parar molt d'hora canviant els mitjos per posar durs i fer 42 voltes amb els durs, per tant, molt bé, és a dir, Bona grindera sorprenent. aquí també, sí. Després al davant, Els dos en francesos. terra de ningú, els dos francesos. Quants punts són? Gasly o això? Ocon? 3 o 4? Són 6. Sí, hòstia, és veritat, és 1, 2, 4, no? 1, 2, 4. Bueno, 6 puntets, mira. 6 puntets, és a dir... Han aconseguit la meitat que el nano, no? Alonso, quin va aconseguir? 15. Pensava que eren 12. No, és 25, 18, 15. 18, 15. Hòstia. 12 és el quart. 12 era el quart? Jo Sí. pensava que es separaven més. No, i el 5 a 10. Madre mia, està fino. Sí. Finardo. Bueno, que la xupen aquests dos. No ens importen. Després, Després, també, en terra de ningú, aquest cap de setmana clarament no ha funcionat, els dos Ferrari, però és que a partir d'aquests ja era com un tren de que no s'aconseguien acostar, però tampoc s'aconseguien allunyar cap dels pilots. Sí. Leclerc no s'aconseguia acostar a Sainz, que Leclerc va ser setè, van Sainz fer-se una sisè. sanefa aquí. Sainz no s'aconseguia acostar a Hamilton i tots més o menys estaven al voltant d'uns 5 segons amb el de davant i estaven allà. A poc. No aconseguien estar més a prop ni més lluny, anaven gestionant rodes, bueno... Això quina bandera és? Això és Moçambic, eh? Bueno, això és Azerbaijan. Pues mira, han fet Azerbaijan, tio. Del revés, però sí. Que el Biel està aquí Mirant veient sí. colorets. Hombre. I diu... Si es veu l'ordre de Russell, Hamilton, Sainz, Leclerc i Ocon, bueno, pels colors, que fa la bandera d'Azerbaijan al revés, tio. Doncs per davant de Sainz està Hamilton, com bé ha dit el Biel, Sí. amb els seus colorets. Hombre. A partir d'aquí ja tots... Ferrari va anar malament aquest cap de setmana, però van tenir molta mala sort perquè van parar a la volta 15 a Sainz i a la volta 16 a Leclerc, just abans del safety car. Per tant, van perdre molt de temps i No se la sabien, i tots els aquesta que gent. estaven per darrere els van passar. O sigui, els Mercedes i tal. A diferència, sí. Que ja es veu aquí, els 5 primers, tots van parar amb el safety car. Van parar la mateixa volta, Hamilton va canviar d'ús a mitjos i llavors tota la resta van canviar de La mitjos mateixa a d'ús. estratègia. Russell, que va quedar quart finalment, per Sí. si no us aneu enterat. Sí, per sort. Després de tot el follon que hi va haver amb la FIA, van haver d'avisar els propis Mercedes de que potser hi ha una sanció. Hi ha hagut problemes. Realment va tocar el cotxe, Són uns lloriques. l'únic que van tardar molt, però pel que realment li han tornat la posició a Alonso és perquè Aston Martin ha presentat 7 vídeos. 7 vídeos on Es veuen altres es veuen equips. altres equips en la mateixa situació que el Que no se'ls ha el que penalitzat. posa el gat al darrere Toca el cotxe però no el penalitza. Per tant, Llavors, han dit ara a la FIA que abans del Gran Premi d'Austràlia, que és el pròxim, sí, que el Gran Premi d'Austràlia serà dur, d'aquí 2 setmanes. perquè és a les 6-7 del matí, Ui, no sé dur, jo, matinar. O qui diu matinar diu empalmar des de la nit abans. Jo crec que és el que faré. És dur, Sí. És molt tard. És a dir, Buah, t'has de tirar no seria tota el la primer nit. cop. Però És dur. no sé si tinc partit el dia aquell, llavors és complicat. Més d'un cara. Però bueno, Doncs, això, abans del Gran Premi d'Austràlia, sí.
volen aclarir la normativa aquesta de si es pot tocar o no es pot tocar el cotxe. Vale. És a dir, què vol dir treballar i què no. Sí. Vale. Però aquí, és que... Puto Aston Martin, els hi pedreen dintre el circuit i fora, És que són uns grandes. Aston Martin ha jugat bé. Sí. Es nota que és un equip treballador. Llavors... Finalment, el top 3. Finalment, el top 3, Alonso. Un altre cop podi. És a dir, demostrant que és el puto GOAT. Sí, demostrant que és el millor. És a dir, fora del univers en Red Bull, que tenen uns cotxes que estan en un altre nivell. En esteroides, sí. Literalment. Estan fent cicles. Està sent el millor. És a dir, tenen un cotxe bastant, és a dir, en quant a rendiment, bastant similar a Mercedes i Ferrari. Sí. Anirà variant depèn de la carrera, perquè Stroll està por ahí al mig, lluitant amb ells. Alonso és que està en un altre puto nivell. Sempre està, sí. 41 anys. Però bueno... Com el primer dia. Que parli Peter Griffin, que és un hater. Però bueno, finalment, després els dos Red Bull, aquest cop en ordre canviat, segon Verstappen i primer Pérez. Verstappen remuntada des de la 15a posició, que va trencar els paliers a la Q2, per tant no va poder marcar ni un temps, per tant no va passar a la Q3 i va sortir 15è. I Pérez, que va fer molt bon cap de setmana, també s'ha de dir que Verstappen sortia 15è. Pérez sortia primer. Verstappen va quedar a 5 segons. I, bueno, aquests 5 segons no hi ha res més mafiós que aquests 5 segons, perquè a Verstappen en 25 voltes se li va canviar la posició de 15è fins a segon, o sigui... Li va costar al principi avançar? Bueno. Anava sobre segur, perquè ell sabia que arribaria. Hi havia gent que s'estamparia i tot, però que és tremendo que en mitja carrera passés fins a ser el segon. I després ja el que jo vaig començar a veure, perquè no la vaig mirar, només anava mirant els temps en directe, molt sospitós. Tota l'estona, 5 segons. Dius, això són team orders de que es mantinguin en aquesta posició. El que m'ha sorprendre és que els fes cas. Realment, Pérez, suposo que el portar Verstappen al darrere, llavors va començar a tirar més. Sí, també. És a dir, al principi anava gestionant, però després va començar a tirar. La cosa és això, que un cop estava al darrere, va mantenir el ritme més o menys, i llavors des del box els van dir calma xicos, objectiu 33.0 deien, i llavors Verstappen i l'altre anaven plorant, però ell també ho farà, no? I si tinc 32,6 què passa? Però bueno, van estar lluitant per la volta ràpida, perquè com que la primera carrera van quedar primer Verstappen, segon Pérez, i cap dels dos va fer la volta ràpida, qui sortia d'aquí amb la volta ràpida sortia líder del Mundial. Ojo. La va aconseguir Verstappen a l'última volta. I no li van dir a Pérez. La cosa és que la va aconseguir a l'última volta perquè a Pérez li van dir no ens preocupa la volta ràpida, ja la tenim. No cal forçar. No cal forçar, exacte. És a dir, no cal jugar-te-la, estampar-te contra el mur. Em porta dels punts a casa i ja Verstappen li va ser igual i va tirar igualment. Va dir, me da igual. Doncs... Però bueno, això és... com ha quedat aquest cap de setmana la cursa? Jo a la cursa li posaria un 7,5. Un què? Un 7,5? Sí, va estar entretinguda. Clar, tu no la vas veure. No, jo he estat veient a full de memes de This race was shit. El típic de Hamilton, però clar... A mi el circuit de Jeddah m'està agradant. És a dir, és molt entretingut de veure per lo frenètic que és. Sí. Per tant, simplement veure el cotxe rodar per allà està guai. I de tant en tant tenir alguna lluita i tal, doncs està bé. Sí que és cert que hi hagués hagut alguna lluita més per dalt. Sí, és que això és el problema. Com la que va haver a Bahrein amb l'Alonso i tal, però ha estat entretinguda. Ha estat molt de aviam si tira, aviam si no. Ha estat carrera... És el que diríem els fanàtics de la Fórmula 1, que dius, la gent normal diu, ui, avorrida. Els fanàtics diem, carrera d'estratègia. Sí. Però, aviam, també era la carrera de confirmació de la MR23, perquè tothom deia ui, que no sabem si el cotxe funcionarà pitjor, no sé què, a Bahrein anava millor. Això és molt cert. És a dir, en dos circuits molt diferents, Aston Martin ha anat molt bé. Corrent, tenen un coet, sí. Fins i tot es van sorprendre ells mateixos de que el cotxe tirés. Van dir, conyo, que hem fet una nau espacial, tio.
I bueno, doncs amb la nau espacial passarem a la següent secció, que són les notícies. L'esprint de notícies. Sprint de notícies. Passem a les notícies. Primera notícia. Movistar acaba el contracte dels drets de la Fórmula 1 aquest 2023. Renoven? Renova el seu contracte d'emissió fins al 2023. Val. Aquesta és una notícia que he tret del 2020, que va ser quan els van renovar, vale. quan va sortir que Alonso tornava a la Fórmula 1 en aquell moment Renault, després van passar a ser Alpine. La cosa és que aquest contracte s'acaba. Aquest contracte s'acaba, efectivament. Cada cop mou més diners, llavors. Cada cop mou més diners, fins al punt de que hi ha hagut un rècord històric per una carrera de Fórmula 1 des de que s'emet en televisió de pagament. És a dir, ara mateix els drets els té Movistar i els cedeix a DAZN. La cosa és que aquest rècord és només de Movistar. És a dir, DAZN és aplicació, per tant és molt més complicat saber qui està veient i qui no. Sí. Només amb Movistar l'han vist 793.000 persones amb un share del 8,3%. Per posar en context quan és un 8,3% del share, perquè un 8,3 sembla poc, hi ha molt contingut a la televisió. Sí, per posar una mica el context, Sálvame Deluxe, el divendres, el gran Sálvame, va fer un share del 9,9%. És a dir, està quasi al nivell del Sálvame. Al nivell del Sálvame, la Fórmula 1, només a Movistar. Per tant, i Sálvame és només per Telecinco, per Telecirco. Aviam, també tens la teva pròpia versió del Sálvame de Fórmula 1 que te la fiques a Netflix i allà està el Drive to Survive. Sí, però això és una altra cosa. Aquí no ens importa. Ah. El que estem dient és que durant una carrera, només amb Movistar es va veure amb un 8,3% del share. Només amb Movistar. Què vol dir això? Que molta gent ho veu per DAZN perquè no vol pagar tot el paquet de Movistar, perquè per veure la Fórmula 1 has de tenir el wifi, el telèfon fixe, el mòbil, l'internet, tot. Ho has de tenir tot. Mirar-te el futbol de la Lliga d'Uganda, el tailandès també, jo què sé, tio. Les carreres de tuk-tuks. Per tant, això vol dir que sense tenir els números oficials, la Fórmula 1 cada cop millor, ha tingut més de un 10% seguríssim de share aquest cap de setmana, perquè DAZN ho mira moltíssima gent. Això és una barbaritat. I és amb la televisió de pagament. Imagina... Si fos amb la tele oberta, que torni la Fórmula 1 obert, sisplau. Seria una bogeria. Ojalà per TV3. De moment no han sortit novetats com a tal sobre la Fórmula 1 en obert, però s'estan plantejant el canvi de plataforma. És a dir, la Fórmula 1 com a tal no, però Disney Plus... Vaya plot twist, tio. Que collons. Que ja ha comprat els drets a Estats Units de la Fórmula 1. Què? És a dir, no seria... Primer compren Star Wars i després això, tio. Però esto què és? Sí. Esto què és? Bueno, però és que Disney Plus, amb l'Star, ja emet moltes coses en directe a Estats Units i Llatinoamèrica. És el programa d'Estats Units, no? En plan, bueno, el contingut que tenen aquí està també. Canvia del país, depèn del país. Però, per exemple, em sembla que és Argentina, amb el Disney Plus a l'Star, es pot veure el tennis en directe. És una plataforma en directe. Per tant, Disney Plus cada cop està apostant més per veure retransmissions en directe esportives. I, per tant, no és cap sorpresa que ho vulguin fer en altres països també. Bueno. Per tant, podríem passar de veure la Fórmula 1 per DAZN a veure-la a Disney Plus. Mentre els de Disney Plus no em posin anuncis als últims segons de la Q3, això va ser lamentable. Me sirve, saps? Que li pugen el preu que flipes i després et foten anuncis, que això no ho feien ni els d'Antena 3, tio, ni els de Telecinco. I dius, joder, quina cara més dura aquesta gent. Però bueno, si serveix una mica per baixar el preu de lo que ha tingut aquest temps i
millorem una mica la qualitat del broadcasting, perquè Dazón últimament deixa que desitjar. Bastant. Pues, benvingut sigui, saps? Sí. Aviam, De moment, perquè, clar. de moment són els primers que s'han postulat com a interessats en comprar els drets. perquè clar, aquests drets televisius serien un monopoli que els tindria només una empresa o se'ls podrien compartir entre Aquí uns està la quants? cosa, s'ha de negociar. Vale. Jo crec que a la Fórmula 1 li interessa que també es pugui veure F1 TV aquí. Hombre, estaria bastant Perquè ara mateix no es pot veure bé. i el contracte que tenien amb Movistar era previ a que traguessin la plataforma F1 TV. Sí, Per tant, segurament, reduiran el que es pot. a O inclouran els seus serveis. qui li venguin els drets, a no ser que Movistar renovi el que queda d'any, Sí. que si renova imagino que canviaran les clàusules i tot, Sí. llavors, doncs, veurem la Fórmula 1 per alguna altra plataforma o directament des de la pròpia F1 TV, que estaria molt bé, la veritat. Home, molaria. Passem a la següent notícia, que ens hem enrotllat molt amb aquesta. Sí. No sembla tan esprit ja. El senyor raro, bueno, no és el Loren Rossi, sí, el CEO No- d'Alpine, no? el CEO d'Alpine, però de tot Alpine, no de Sí. Fórmula 1. De fet, va dir que es desvincularia una mica amb les declaracions que faria de la Fórmula 1 i tot. Després del Gran Premi de Bahrein, va dir que Ocon és un molt bon segon pilot. Ocon o Gasly? Ocon, En pelotes. vigila els crits, per favor. Sí, m'he Que- allunyat del micro. Vale. Perquè és que si no els pobres espectadors es queden Sí. una mica sorts. No, és que els doncs- putos francesos em fan cridar, tio. Doncs després de tot el percal que hi va haver l'estiu passat, Amb que si no les famílies, que si no sé què... no, que les famílies que perdien els Pilot. que perdien els pilots. I que estava Ocon, que era boníssim, saps? Allò que deia... Se'l van com a... Les noies. És la primera opció que tenim, és el millor pilot que tenim, l'altre està vell, l'altre ens ha deixat. I arriba el calvo de Gasly i treu el primer puesto, toca't la polla, tio. És Per que- les declaracions de Loren Rossi sembla que sigui jo. Ai, tio, madre mia. Quin fàstic en Fotocon. Bueno, Bueno, doncs Cosites. el Pinter era un molt bon segon pilot. sí. Molt companyerisme té aquest home. Qui ja no confia en ningú, Uf, més sos. precisament amb els seus enginyers, Franz Tost. Franz Tost. El jefe. Saps qui no sap qui és Franz Tost? Ningú. Lewis Hamilton. Lewis Hamilton li van preguntar en És una veritat. roda de premsa que què n'opinava d'una declaració de Franz Tost. I va dir, who's Franz Tost? Sí. Doncs és el senyor que porta des del primer moment amb Toro Rosso com a líder. Deu ser amic de Williams, aquest. Tenen pinta de ser la mateixa quinta. El senyor Williams i aquest. Una mica. No, el senyor Williams està mort primer de tot ja. Ja. Però era una broma de que I- és molt viejo, tio. I està de senil. Aquest és de l'època dels dinosaures, Franz Tost. Bueno, més o menys. més o Com menys. l'altre, tio, com Alec Leston. Tots així, tots Sí. viejos. Bueno, la cosa és que Alfa Tauri no està a la seva millor situació. Red Bull s'està plantejant de si portar la seu a Anglaterra Verdad, o vendre'l, i a sobre ara el team principal diu que no confia en els seus enginyers, perquè els enginyers li deien que farien un gran progrés durant el període invernal, I no el ha canvi de sigut temporada així. i tot. No ha sigut així, efectivament. I, bueno, estan molt per endarrere d'on deien que... on els enginyers deien que arribarien. Llavors, això li ha fet perdre la seva confiança en tot el seu equip de desenvolupament de cotxe. Per tant, Un punt negatiu per Alfa aquesta Tauri- gent. Sí. Alfa Tauri perilla, perquè Bueno. no està portant els resultats. Però com tothom últimament, tio. Últimament tothom està tenint problemes. Ferrari, fora no sé qui. Mercedes, que Hamilton s'ha queixat de que no li se feien cas. També, algú hauran peinat. Però Toro Rosso sempre acostumava a estar com a mínim top 6. I ara està Hombre. sent últim cotxe de la graella I és duro, sí, en general. I porten 2 anys així ja. Qui sí que està donant resultats és Mike Crack, sí. Ojo, aquest home. team principal d'Aston Martin, qui va ser el qui va portar les proves per recuperar el podi de l'Alonso. Sí, els dels segons És- de tocar el cotxe.
És un Aquest geni. que va estar mirant a Twitter els vídeos dels esquizofrènicos que li enviaven, que grande, tio. És un geni. Sí, sí. Llavors el que va dir és que la normativa sobre les sancions és molt ambigua I i s'hauria de canviar. s'ha d'analitzar aviam què. Què és el que Però hem de bueno, és que sí, és això, és que diu, si tenen un equip destinat a analitzar aquestes coses, mirar-s'ho bé i dir, pot haver-hi tal, tal, sí, tal. És que és això. Quin és el problema? Canvies aquesta gent, fiques 3 grups i que el que surti la majoria, no? Perquè és que, si no, què cony fan? És això que diu. Malament. Les regulacions diuen que no pots tocar, que no pots treballar en el cotxe. Que hi ha un procediment clar per ell i que tenen una compta regressiva i que ho van fer completament seguríssim. Sí. És a dir, que estaven dins dels 5 segons i de fet diuen que potser va ser una mica més i tot, que es van mig empanar. Accedir, sí, sí. Però bueno, es queixa d'això, de l'ambigüitat de què és treballar, què no, reglament. però bueno, Sí, degut al que ha dit Mycrack, sí. la FIA ja ha dit que abans del Gran Premi d'Austràlia dirien el que és exactament la norma Bueno, aquesta. ha fet que espavilin els de la FIA per fer un Però és reglament una mica més. Però és que sempre se les ha de fer espavilar, és a dir, sempre ha de passar alguna cosa i ha de sortir Però és algú que ni així espavilen, a llavors fotre'ls la colleja, perquè és que si no... són uns colgados, tio. Però bueno, Sí. queda alguna notícia més? No, Doncs ja... no, era l'última. Ja Hem acabat amb el bo del Mycrack. Té cara una mica de crack, que té cara també aquest home. Entre el cognom i la cara que em porta de yonqui, tio. Sort que saben, la de currar la saben, per sort. Sí. Però bueno. El tio en sap molt, Sí, doncs parlant de penalitzacions i com I de funcionen... problemes amb ambigüetat, sí, anem a veure ara per ficar una mica de llum a la foscor. Fórmula 1 per a tanoques. La lliçó d'aquesta setmana serà sobre el funcionament de les penalitzacions, ja que van tenir una gran importància a l'hora de terminar el podi del Gran Premi últim, el de Jeddah. Bé, tenim diferents tipus de penalitzacions. La primera que explicarem, una de les més conegudes, són la baixada en les posicions de la graella de sortida. I dintre d'aquesta, entraria qualsevol activitat o qualsevol acció que sigui penalitzable abans de la carrera. I això farà baixar les possibilitats de guanyar. Si comences, jo què sé, has de començar com aquest fin de amb Leclerc, que havia de començar segon. Després de classificar, se t'aplica la penalització aquesta. Per tant, és això, si quedes segon i t'apliquen 10 posicions, surts 12. I, aquesta es pot aplicar quan hi ha canvis en les peces del cotxe, com li va passar a Leclerc, que es permeten 2 centraletes per temporada i a la segona carrera el tio ja anava per la tercera. Llavors això són 10 posicions. Ole, Ferrari! No és com la Power Unit, que això ja són 20, no me'n recordo l'any passat, els follons que hi havia. Però... Crec que són 3 o 4, por ahí. Sí? Sí. Bueno, potser ho han pujat perquè hi ha moltes carreres, però... No, però dic les posicions que et baixava quan ho canviava. Sí. No, però això és perquè acumulaven penalitzacions. Sí. És a dir, Leclerc tenia només 10 de posicions perquè només ha canviat la centraleta. És a dir, només penalitzava per la centraleta. Vale. La cosa és que si canvies diverses coses a l'hora de penalitzar... Es van acumulant el 10 i 10 i 10. 10 i 10 i 10 i 10. Vale, que acaba sent al final. De fet, com a curiositat, qui té més penalitzacions en un sol gran premi és Jenson Button, amb més de 100. Van canviar tot el motor, tot el cotxe. Van canviar-ho tot. I em sembla que diverses vegades amb McLaren Honda. I van canviar-ho... El 2015 o quan? Por ahí, no sé exactament. Madre mia. Van canviar un munt de coses fent que tingués més de 100 posicions de penalització. Com que només n'hi ha 20, al final ja està. Ho tenien clar, sortia últim. Sí. Altres raons perquè es pot penalitzar en posicions a la grella de sortida. Tenim obstrucció d'altres pilots durant la quali, com va passar amb George Russell, que no el van penalitzar perquè els tolls de Red Bull de Ferrari estaven massa enfeinats dient sent uns cagadubtes. Bàsicament deien que estava escalfant rodes encara i no calia. I és com, t'ha tallat el ritme, però bueno. També tenim conducció perillosa, ja pot ser parant-se a la pista, fent maniobres temeràries o altres coses. O també conducció perillosa es considera un unsafe release, que vol dir sortir del box quan hi ha un altre cotxe, quan hi ha accions passant al voltant.
Doncs o aquestes, trompejar els boxes perquè també, surts en sí, segona sí. marxa. perdre control. A.K.A. Això. Valtteri Bottas. Sí, és un borratxo, tio. Per això té una marca de whisky o de no sé què, perquè Ginebra. li agrada, tio. Em sembla que és Ginebra o tequila, alguna de les dues. Que grande. Alcohol fort. Bueno, doncs aquestes són accions que penalitzen, perquè clar, Abans són de la abans de carrera. la cursa, sí. Doncs són les que t'afecten a la posició de sortida. Tot i que també a vegades poden comportar una multa econòmica o una sanció amb la superllicència, com passa en el cas de superar la velocitat límit al pit lane, que és de 80 km per hora, i quan es passen, durant la qual o durant els lliures, és un 100 euros per cada quilòmetre que et passes. I em sembla que el límit són 1.000 euros, llavors és algo insignificant per aquesta gent, els hi dona igual. Però és que li fots una multa de 10.000 euros i et dirà Pues tira, tio, em dona igual. Els faig servir per rentar-me el cul, et diran. Però, bueno, seguim amb les penalitzacions ja que hi ha durant la carrera. aquí ja sí que entra... És més, ja tema sèrio, fotut. això. Sí, sí. La primera i la més comú, que segurament tothom haurà vist, la de 5 o 10 segons de penalització, segons la gravetat del fet, poden ser o bé al parar boxes o, si no ha de parar més el cotxe, no estan obligats a parar. Se li sumen al temps final. I això, doncs, farà modificar la posició en la que quedis. Com li va passar a Alonso, que van tenir 35 voltes per dir-li, molt bé, has de fer 5 segons a la parada. Però no li van dir fins al final, que el tio estava pujat al podi i tot, i van dir, no el tens. Però al final, amb totes les proves i tot, sí que li han acabat donant. Bona aquesta. Bé, accions que et poden portar a ser penalitzat així. Bé, tenim forçar un pilot fora de pista. Bueno, això... Si heu vist alguna carrera de Hamilton de l'any passat en la que lluita pel primer lloc, O de Verstappen. segur que ho haureu vist. Els dos s'ho han fet infinitat de cops. Però clar, aquí dius... I tota Foli canya. la gravetat... És que és flipant això, és perquè dius t'has xocat a 51 gravetats, 51 Gs contra un muro? 10 segons, m'he da igual. Però bueno, també, causar col·lisions normalment són lleus perquè si no ja porta coses més greus. També tenim col·locar-se malament a la graella de sortida, tant que ens reiem d'Ocon a Bahrein i aquest fin de li ha passat el mateix al Nano. Normalment són 5 segons. Després tenim el tema del safety car, quan han de deixar 10 cotxes de distància i estan amb el grup reunit. Això és Com a màxim 10. màxim 10 cotxes. Va passar l'any passat ja amb Checo Pérez també, que si no es compleix, doncs et poden fer 5 segons, 10 en funció de la gravetat, el que diguin els stewards. Després, direcció de carrera, això acostumen a ser les accions més lleus, el més habitual que passa. Més greu ja seria un drive-thru, que és passar pel pit lane a la següent volta obligatòriament, sense parar boxes, o sigui, no poden canviar-te rodes, no poden canviar l'aleron, no poden fer res. Es queda el cotxe... No es queda. No es queda, ni frena. Passa. És a dir, sigui, pel carril del pit lane. El fast lane, sí, del pit. Doncs això, en comptes de 5 o 10 segons, segons el circuit, 20-25 segons, en funció de del circuit. Accions que poden fer això? Bueno, pues, avançar-se a la sortida, d'una forma exagerada, perquè si no segurament serien 5 o 10 segons, causar una forta col·lisió sense haver d'abandonar. Un exemple d'això seria 2021 Valtteri Bottas, si no hagués abandonat, que no frena la primera corba, s'emporta 4 cotxes i condiciona a la 1/5 a la carrera. Si ell hagués seguit, això hauria hagut de ser un drive-thru o una penalització pitjor, sí. De fet, per això li van caure, que ho comentaràs més endavant, 3 posicions a la graella del pròxim Gran Premi. Hombre, això com a mínim. I bueno, finalment una altra, que aquesta sí que s'ha vist molt poc perquè és en cas que hi hagi invasió de pista o coses molt, molt greus, és no passar pel box en comptes de la recta principal quan una direcció de carrera ordena. És a dir, la recta està obstaculitzada, passeu pel pit lane i el tio passa per la recta, pumba, és un drive-thru això. I finalment, és quan hi ha una bandera vermella, els cotxes estan obligats a quedar-se en el pit lane en l'ordre de carrera. Si mentre estan estacionats al pit lane hi ha algun cotxe que abandona el carril de circulació del pit lane per anar-se'n al box, pumba, això és un drive-thru quan es reprengui la carrera. Després, 10 segons de stop and go. Aquesta ja és serious business, perquè això ja si sumes dona 30-35 segons. I això aproximadament en funció del circuit, clarament, sí. Però és que... és la més greu abans de la desqualificació, perquè ja bàsicament t'arruïna tota la carrera, és molt difícil, a no ser que portis un Red Bull, recuperar-ho.
és parar 10 segons forçadament, com si fessin un boxes, però sense tocar el cotxe. 10 segons que el cotxe està quiet i se'n va. I això, bueno, ja només t'ho donen quan fan accions molt greus o reiterades durant la carrera. Jo fa molt temps que no veig És que és això. Jo crec que en la meva puta vida he vist un stop and go. No, jo veure en si, però és que és això, fa molt temps. És a dir, em vol sonar algun de Vettel diria cap al Gran Premi de Bakú del 2017. Bueno, quan estava Ferrari feia cosites. Quan el Hamilton li va fer un brake test. Hòstia, i va xocar contra ell lateralment. El tio li va donar pel costat. Diria que això va ser un stop and go. Normal, diria. Tio. Jo l'hauria fet alguna més, crec. Però bueno, finalment, ja l'última, que aquesta sí que en la puta vida quasi s'ha vist, és que et desqualifiquen. És això. Fora de la puta pista. Si t'has passat, això no és el Mario Kart, et pires. I bueno, és que clar, depèn de l'acció. Pot comportar una suspensió a la carrera mateixa o de les següents carreres o directament que treguin la superllicència. Però és que clar... L'has de liar molt, Has de liar-la molt, perquè per exemple, l'últim cop que va haver-hi una desqualificació va ser el Gran Premi de Canadà de 2007 entre Felipe Massa i Fisichella, o sigui que fa temps d'això ja. Però bueno, aquí veiem ja... I finalment... si no et poden penalitzar en aquest Gran Premi durant la carrera, sí, t'ho faran perquè a postcarrera o has quedat fora de carrera o s'ha acabat just la carrera i t'havien de posar més penalització, doncs poder, depèn de com et fan penalitzar la carrera següent amb posició a la graella. Però bueno, és complicat una mica aquest tema perquè penses, vale, està molt clar, però la teoria està més o menys clara, més o menys. Sí, després passa... El problema és que la FIA jutja després com vol i són una mica subjectius i barren pa casa, saps? Els britànics els agrada aquí, jo què sé, un Russell al podi, tonteries d'aquestes, el meme aquell que hi ha ara de padre de família que posa la bandera, no penalty, l'altre penalty. A penalty tens... espanyols, mexicanos, italians... I italians. I després no penalty. Anglesos. Els tomàquets i els encigalats. Bueno, i per acabar el capítol d'avui tindrem qui ha sigut els millors i qui han sigut els pitjors. Bueno, jo crec que clarament aquest cap de setmana els tomàquets són McLaren, Ferrari i la FIA. Bueno, Ferrari una mica entre cometes. Perquè no ha sigut tan greu com els altres, però... Crec que va ser la parada de Sainz que van parar-lo en 2.1. Això està molt bé. Hosti. Sí, molt bé. Ojo. L'únic que van ser una mica els tomàquets perquè van parar, tampoc ho podien saber, la parada i el safety car. Van tenir mala sort. Van tenir mala sort, però és que haurien d'estar lluitant per victòries. Sí. És a dir, quasi fa la pole Leclerc. No poden quedar-se darrere els Mercedes, que han dit que aquest és un any de descarte, saps? O sigui... Literalment. No ha de passar això, encara que sigui el principi de la temporada i no hagin evolucionat tant el cotxe. Però no pot ser, això. És que de la carrera passada aquesta, que sí que potser el que ha passat a la inversa, que Aston Martin, que deien que havia de funcionar bé, bueno, que havia de funcionar malament i ha funcionat bé. Aquest potser era al revés. Havia de funcionar bé i ha funcionat malament, no crec. Però, bueno, cosites. Després, McLaren. Aquests són bons tomàquets ara mateix. Fins al Gran Premi de Bakú, on portaran, en teoria, una gran millora. El cotxe amb el que haurien d'haver començat la temporada. Sí, van bé de temps, sí. 4 carreres tard. Quasi res. Bueno, és que de moment seguiran sent el pitjor cotxe de la graella, jo crec. A Austràlia no els podem esperar. No. El que va passar l'última carrera, d'haver d'anar parant cada 10 voltes per fer això, aquesta no ha passat, però van molt lents, no els hi funciona bé això, han de canviar moltes coses. I, bueno, finalment la FIA, que és que XD, tio, no pot ser que hi hagi el circo aquest de tens 35 voltes per jutjar si hi ha hagut infracció o no. Li pots dir abans de la carrera, és que més es va queixar Alonso d'això. Tu em pots dir durant la carrera tens penalització de 5 segons i jo li apreto i en comptes de treure-li 5 segons a Russell li trec 11. Això també fantasmada, no sé si hagués pogut, però els collons del nano jo crec que són suficientment grans per fer això. Però bueno, era això, és la FIA, que és el que deies tu, el mongòleg, que deien que el problema era Massi i ha quedat més que clar des de l'any passat, des de no sé què, que el problema és de... El problema és de la FIA.
tota la gent. Igual que a Ferrari, que deien que el problema era Binotto i s'ha vist que no, doncs el mateix amb la FIA, que van fer servir de cap de turc a Massi i van dir canvi, però bueno. Doncs notes dels tomàquets. Bueno, McLaren, deixa'm ficar-li un 2, perquè aquest fin d'han acabat els 2 cotxes. Un punt per cada cotxe que ha acabat. Ferrari... La veritat és que sí. Ferrari un 6. Han sumat punts, és que han sumat poquíssims, tio. Clar, han sumat punts els 2 cotxes. Han quedat per sobre els Alpine, imagina. Jo com a molt et diria un 5. Ha provat justet i ja està. Te la compro. I la FIA, què els hi poses a la FIA? Jo li poso un 3. O un 3,5 tirant a 4. Jo un 2. Jo un 2. És que no se'ls hi pot posar més. I estic sent generós. Encigalats. Aviam, els encigalats és que, tio, està molt clar. Això, el Red Bull, que no el paren ni ficant-lo 15è, i el nano, que, bueno, tant que diu Otmar que l'edat paga factura al final a tothom, a ell de moment sembla que no, però... A partir d'ara, Red Bull ja no ens tornem a posar encigalats, a no ser que facin alguna cosa, sí, en plan, crec que... jo què sé, canviar-li les rodes al cotxe fent el Pino Puente. Sí. Jo crec que d'aquesta secció ja podem dir-li els encigalats de Red Bull. O Red Bull i els encigalats. Red Bull, de moment, a no ser que la liïn molt en un gran premi que rebentin els 2 cotxes o alguna cosa així, o xoquin entre ells... Considerarem que són encigalats, ja està. Són encigalats. Forever and ever. Sí. A no ser que el nano guanya una carrera, que llavors seran uns tomàquets que flipes. Si guanya una carrera el nano és perquè els 2 s'han estampat. Llavors seran tomàquets, llavors això, sí. I per últim el nano. Hombre, és que era això, sí. El nano que cada dia segueix demostrant perquè portava aquí esperant tant temps a un cotxe competitiu, perquè finalment ha arribat i les 2 rondes que ho havia demostrat, les 2 que ho ha fet. Consistent, darrere dels, ja sigui 20 segons, ja sigui 15, els segons que siguin darrere el Red Bull, ha demostrat que el tio li corre. Home, aquest cap de setmana va quedar, sí, efectivament, a 15. 15.3. Bueno, lo important ja és la posició, els segons que hi hagin de diferència. Notes. És que Red Bull, tio, aviam, que aconseguissin mantenir l'ordre dels pilots sense que Verstappen se li anés la flapa i es fiqués intentar adelantar aquest, jo crec que els hi suma i els fica un 10 aquest finde. Bueno, no, perquè Verstappen va començar 15, un 7,5. Jo els hi poso un 8,5, és a dir, tampoc és culpa de Red Bull que es trenqués una part del cotxe, perquè és a dir, no és com, per exemple, el palier de Leclerc a Mònaco, que va trencar el palier a la classificació i els enginyers de Ferrari no li van canviar. Sí. Que dius, aviam, sou una mica tomàquets. S'ha d'estar, sí, friqui. Però bueno. Aquí li han canviat tot, l'han deixat el cotxe a punt. Bueno, el Verstappen anava tirant ràdios de ui, funciona una mica malament. S'escolten coses rares, sí. Però el tio tenia ritme. Jo els hi poso un 8,5. És a dir, més tampoc se'ls hi pot posar, és per això. És a dir, i han demostrat que tenen el millor cotxe i van tenir un petit problema, però que ho han solventat, perquè és que... Fàcilment, sí. 1 era Max Verstappen, 2 és un Red Bull. I és això, si sumes 2 més 2, 4. Doncs ja està. I el nano. La nota del nano. Aviam. No podria haver fet res més realment. El tio es va ficar líder i va estar liderant, no sé si van ser 2 voltes o així. 2 o 3 voltes va estar liderant. Sí, i després va estar-li aguantant un temps per sota un segon amb el DRS, però la que va sortir de la zona de DRS va volar. Però perquè Pérez també volia que l'altre aguantés, és a dir, si hagués volgut marxar, hagués marxat. S'hagués pirat, no? Vale. Això ho hem de tenir clar. Sí, pot ser. Però bueno, jo al nano li fico... un 33. No. Un 9, jo crec. Perquè la victòria hauria sigut un 10. Em sembla correcte, un 9. Està bé. Però bueno. Fins aquí el programa d'aquesta setmana. Fiqueu-nos als comentaris el que penseu que podem fer, una idea per seccions, el que vosaltres vulgueu. Doneu-vos alguna pregunta. Preguntes per al consultori. Dubtes, sí, també. Preguntes pel consultori. Dubtes per la secció de Fórmula 1 for Dummies o Fórmula 1 per tanoques. I, bueno... seguiu-nos a xarxes socials. Totes les xarxes, sí. Samarretes. Importantíssim. Si ens seguiu a Instagram, com la que veureu... portes. Hombre, mira, la samarreta fúcsia d'Escalfa-rodes. Amb el logo en groc i les lletres a darrere en groc. Està de loquitos. Estan molt guapes. Estem rebent ja comandes de la gent per enviar-les aquesta mateixa setmana.
Aviam Hem de si, mirar, aviam si qui ens les fa també. No tenim més toc, però bueno, estem amb gent que treballen ràpid, així que Sí. si no s'han de fer enviaments, Comenteu en res les teniu. Per Instagram els Sí, ens demaneu la vostra missatges. samarreta i nosaltres us la enviarem tan ràpid com puguem. Així que, I bueno, ens podeu escoltar a YouTube. de En moment, principi, aquesta setmana ja tindrem l'Spotify o estem a punt de, A puntico, sí. a punt. I poc més. Fins la setmana que ve, perquè aquest cap de setmana no hi ha Gran Premi, però Quina la setmana que ve bona hem de fer la prèvia ja pel Gran Premi d'Austràlia. Let's go! Així que...